Comencem parlant de participació. Com en altres comicis, la participació ha estat lleugerament més alta a Cardedeu que el total de Catalunya, concretament 5 punts més alta, arribant gairebé al 75% del cens. Per tant, i respecte al 2010, la participació a Cardedeu ha augmentat en 10 punts percentuals, mentre que a Catalunya l'augment ha arribat fins al 12%. El repartiment d'escons al Parlament per la propera legislatura quedarà amb 50 per Convergència i Unió, 21 per Esquerra Republicana de Catalunya, que situa com a segona força política, 20 pel PSC, cedint per primera vegada la segona posició al Parlament. En quart lloc trobem el Partit Popular, amb 19 escons. En cinquè, Iniciativa per Catalunya Verds, amb 13, seguits de Ciutadans, amb 9, 6 més que les eleccions de fa 2 anys. I per últim, entra en l'arc parlamentari la CUP, amb 3 regidors. Si comparem Cardedeu amb Catalunya en percentatge de vots, veurem que CiU aconsegueix un 5% més de vots que la resta de Catalunya, el 35% dels votants. També passa el mateix amb Esquerra, votada per gairebé el 17% dels cardedeuencs. En el cas del PSC, la situació és la contrària, arribant només al 9,5% de vots a Cardedeu, davant del 15,5% a Catalunya. El Partit Popular també rep a Cardedeu gairebé un 4% menys de vots que la resta del territori. Els percentatges Cardedeu-Catalunya d'Iniciativa són molt similars, rondant en els dos casos el 10%. Ciutadans no aconsegueix arribar al 7,5% de Catalunya i es queda en poc més del 6%. I finalment, la CUP aconsegueix un 2% més de votants a Cardedeu que a Catalunya. Pel que fa a la comparativa de Cardedeu entre les autonòmiques del 2010 i les d'aquest cap de setmana, veiem que Convergència perd gairebé un 7% dels vots. Esquerra en guanya un 12%. El PSC perd un 5%. El PP augmenta només unes dècimes, Iniciativa poc més d'un punt. Ciutadans guanya un 3% de votants i desapareix de l'escenari cardedeuenc Solidaritat per la Independència, que el 2010 va obtenir poc més del 5% dels vots, per donar lloc a la CUP, que obté el 2012 gairebé idèntic percentatge que Solidaritat el 2010. Així estava el mil·lenari a les 11 del matí. Hora en què els vilatans començaven a desplaçar-se per anar a votar al col·legi electoral assignat. Un aire d'incertesa es respirava entre la gent. A l'Ajuntament es començaven a moure les masses de gent cap al punt horari de la una, un fet que demostra l'alta participació dels habitants a les eleccions. Concretament, en aquells moments, hi havia una participació del 32,8%. Aquest matí, el que ha sigut a partir de 11:15, fins ara ha sigut menys, molta afluència de gent i amb estones potser que pics més alts, altres més baixos, però molta participació. Home, la sensació que tenim és que potser és de les vegades que hi ha més gent aquí, eh? Tot i que ara, per exemple, estem a la una, que és un dels moments que hi ha més participació, però en principi com a sensació diríem que potser és de les vegades que veiem més gent aquí. El col·legi de la Tèxtil Rase no era una excepció i també estava ple dels habitants de la zona en aquells moments. Estem aquí, doncs mira, doncs amb el joc democràtic també els diferents partits doncs venim i estem aquí doncs mirant com està funcionant i avui, com sempre passa aquí a Cardedeu, doncs va molt bé, molta participació. A la una doncs hi havia un lleuger augment de participació respecte a altres eleccions i una mica és això, ara esperar que es confirmi a les 6 si aquest augment es manté o ha sigut cosa del matí. Però de moment molt bé, la gent, bueno, moltíssima gent, ara és el moment que ha baixat més i això fa preveure que la cosa anirà bé. I és el més important d'unes eleccions, que la gent participi. Així acabava el matí de diumenge, tot depenia ara de la tarda i de la participació en aquesta.